L'home dels nassos? Qui és? És un home que té tants nassos com dies té l'any. Només se'l pot veure el 31 de desembre. Perquè viu a la muntanya, amagat a la soca d'un arbre. L'home dels nassos vigila els nens mentiders. Només es pot fer una cosa si no voleu confessar la veritat. S'ha d'agafar una corda, fer un nus per cada mentida que has dit i cremar-la. Què voleu? Teniu visita. Com es diu? Clara. No podem acollir-la. La nena no es pot quedar. Jo no vull que es quedi. És de la família. No les conec de res i no em volen. Aquí tens la teva família. El Pau Monzó, se'l van portar a un dels nassos? Pau Monzó és mort. Què has trobat? No ho podeu dir a ningú. Serà el nostre secret. Vigileu. D'això es tracta. Tu també el trobes a faltar, malgrat el que va fer. Jo no ho oblido. El que va passar no es pot perdonar. On has estat tot aquest temps? Cridarem les cendres de la guerra. No ens faran oblidar. Mira'm! En això m'has convertit. Que l'ànima d'un poble no es pot afusar. No m'escolta, deixa'm parlar! Mai no morirà. On està l'ermita? Encara creus? I tu?